El 1997 naixia una de les promeses del bàsquet femení català, Regina Aguilar. Dels seus inicis, humils a Sant Quirze del Vallès, a ser capitana del Barça a Lliga Femenina 2, passant també per l'Almeda i la Jet, amb un ascens de Copa Catalunya a Lliga 2 a la butxaca i un paper immillorable com a capitana en un equip invicte que podria fer història, la Regina ha viscut molt intensament el món del bàsquet. Una trajectòria marcada per uns anys plens d'experiències, de reptes, de persones especials que l'han fet créixer, però també de caigudes per tornar-se a aixecar. La història de la Regina és, sens dubte, una història de passió i superació. Hola Regina, benvinguda. Hola, Anna. Com estàs? Bé, molt bé. Estem aquí, a Sant Quirze, a casa teva. És aquí on vas començar? Com recordes els teus inicis? Doncs jo vaig començar per una mica lo típic. Germana gran juga a bàsquet, germana petita la imita i vam començar les dues aquí al pavelló d'aquí darrere. Amb 7 anyets vaig començar jo, perquè primer vaig tocar diferents esports fins que em vaig quedar aquí al bàsquet i porto jugant a bàsquet des dels 7 anyets. I poca cosa més, vaig començar a l'escoleta i després vaig estar a mi i després ja sí que em vaig canviar de club. Sí, això ara t'anava a dir. Abans d'anar al Barça, ara ets capitana de Lliga 2, abans d'estar a Sant Feliu vas passar per Terrassa, no? 4 anys a la Jet i 2 anys a l'Almeda. Sí. Com va anar? Com ho recordes? Sí, jo estava aquí a Sant Quirze i ens enfrontàvem contra equips aquí i doncs em va trucar el Terrassa i era una miqueta millor que el d'aquí al poble i vaig decidir canviar. Vaig estar allà 4 anys, la veritat és que vaig estar bastant a gust, però l'Almeda estava millor posicionat, era més bon club i la veritat no volia perdre aquesta opció. Els pavis també s'ho van poder combinar per portar-me a Cornellà, que vulguis o no. Yeah. Estar mitja hora, 40 minuts aquí, clar, també és un sacrifici per ells, ho van poder fer i vaig tenir la sort de poder anar a Almeda. Jo crec que Almeda va ser quan vaig despuntar més el meu nivell de bàsquet i després em vaig estar enfrontant contra el Barça i em vaig quedar ja a júnior A. I aquí m'he quedat. Sí, bàsicament, o sigui, tu a júnior de segon any ja vas marxar al Barça. Per què el Barça? Per una mica el que dius, no? Anar creixent. Sí, o sigui, em van explicar el projecte, em va agradar, creia que el meu objectiu era anar a campionats d'Espanya en aquell any, perquè era l'últim any que podia tenir l'opció i la veritat és que em va cridar molt l'atenció el projecte que em van oferir i vaig decidir canviar-me. I em va sortir bé perquè vam poder anar a campionats. I com va ser aquest canvi? Et va costar? No em va costar, que vaig tenir la sort d'estar en un grup de noies que realment són molt, molt maques. De fet, amb algunes encara segueixo tenint relació, òbviament. I els entrenadors i tots m'ho han ficat tot molt fàcil i la distància és la mateixa, o sigui que els papis tampoc van haver de fer un altre esforç per fer pobrets. Però no, va ser fàcil, va ser guai i vaig estar tan a gust que segueixo. I una mica, o sigui, com tu fas per compaginar? Treballes, oi? Crec. Treballes, estudies, jugues a bàsquet, com tu fas? Una mica deixant a banda la vida social, almenys entre setmana sí que es fa molt complicat perquè vas empalmant coses, és a dir, treballo de 9 a 7 als hiverns i després empalmo un bàsquet, arribo a casa a les 10 de la nit i l'únic que vull fer és dormir. Per aixecar-me el dia següent i se'n tornem-hi. Però per sort les amistats que tinc ho entenen que durant la setmana no puc fer res i els caps de setmana quedo amb elles el que puc i quan tinc una mica de temps ja faig el màster. Sí. I ara així, tornant una mica més al bàsquet, a la temporada 2016-2017, crec, va ser quan veu l'ascens de Copa Cat a Lliga 2. Creus que és dels millors records que tens a dins de pista? Va ser... Clar, és que aquestes coses costa viure-les 2 cops, llavors és com que les tens molt... O sigui, les tens guardades amb molt, molt de carinyo. Jo destacaria això, destacaria el campionat d'Espanya, amb el campionat de Catalunya també de júnior i la fase d'ascens. Destacaria aquests 3 moments i la veritat és que és molt, molt guai. Sí, com a experiències bones, tu destaques això dins de pista. 100%. I, Regina, no totes les experiències són bones. Tu ho saps millor que ningú, no? Has estat tota la temporada sense jugar, la temporada passada per una lesió. Sí. Explica'ns una mica com va anar i, sobretot, com ho vas encarar. Explico primer com ho vaig fer. Jo estava al camp del Lima, a Lima Horta, en un partit. Jo portava bastants minuts a pista, o sigui, no estava freda ni res, i van creuar la típica pilota de camp a camp, vaig córrer, vaig saltar, vaig agafar la bola i al caure se me'n va anar completament al genoll. Doncs drama, o sigui, un mal increïble, molt, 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 molt mal. Van fer la típica prova del calaix, que t'estiren així el genoll cap a tu, va donar negativa, però això fins que no saps la reso, realment no saps el que tens. Vaig anar als serveis mèdics al Barça, em van fer la reso i pam, creuats trencats, destrossats, però
Doncs vaig estar 2 mesos perquè el tenia molt inflat i doncs així surten tots els líquids, una cosa d'aquestes mèdiques, i doncs em van operar i doncs clar, és curiós perquè jo abans d'operar-me jo corria, jo saltava, jo podia fer vida 100% normal, doncs t'operen i ja ven a tota la cama i vinga, al sofà i no et pots moure, és com, realment és un xoc així bastant heavy psicològic, però bueno, per sort vaig estar amb 2 fisios, la Marta i la Laia, que sempre m'han estat apoyant, també vaig tenir a sobre la meva companya Laura Sòria, que es va lesionar amb mi, doncs vam fer tot el camí juntes. I bueno, és una lesió que la part bona és que sempre et veus que vas evolucionant, o sigui, mai pares, sempre fas alguna coseta nova i tal, l'únic que és una lesió que psicològicament és molt dura perquè saps que sí o sí són 9 mesos. Ja. Vull dir, 9 mesos i d'aquí no surts perquè els metges ja t'ho diuen, saps? I doncs és com que tu quan portes 7 mesos i mig, 8, ja et veus bé, ja comença a tocar bola, ja corres, ja saltes, però et diuen no jugues, no jugues. I aquest contrast de com que no jugo si jo estic bé, costa, psicològicament costa, però bueno, m'he pogut recolzar amb la meva gent, que sempre m'ha estat apoyant i mira, aquí estem, que m'he pogut en sortir. Bueno, molt bé. I ara que ja pots jugar, tens una mitja d'uns 18 minuts així per partit, crec, has jugat els 17 partits, 59 punts crec que portes. Com veus aquestes dades? Estàs contenta? Sí, estic contenta. M'agradaria ser una mica més regular en quant als meus números a pista, però sí, estic bastant contenta, de veritat. Tinc la confiança de l'entrenador, que això sempre ajuda, i estic contenta, òbviament, tal com vaig lesionar, com estic ara, he de pujar molt més al nivell, i òbviament, perquè clar, vulguis o no, porto entrenant això des de setembre pràcticament, perquè quan jo vaig començar a entrenar van ser quan ens van confinar tots, o sigui que va ser dura la recuperació perquè es fa sempre més llarga del normal. Però bueno, sí, estic contenta de seguir treballant per seguir millorant i tenir millors números i poder ajudar a l'equip el que pugui, però estic contenta, la veritat és que sí. I abans parlàvem d'experiències. Suposo que estàs amb mi que les experiències no són res com sense les persones que hi ha al darrere, no? Amb tots aquests anys que portes tu jugant a bàsquet, suposo que hi ha gent que trepitja més fort que altres, no? Pots dir algú que creguis que t'ha ajudat especialment? En un general, així, en el meu món del bàsquet, jo crec que destacaria Paula Curto. Crec que ha estat des de sempre al Barça amb mi, fins just aquesta temporada que se'n va anar a la penya. Vas jugar contra ella ahir, no? Ahir vaig jugar contra ella, sí, correcte. Jo la destacaria a ella perquè sempre ha estat allà en els meus pitjors moments, en els millors, i la veritat és que són aquelles persones que connectes des del primer moment i després de 6 anys, crec, seguim amb la mateixa relació, o sigui, molt xulo. I respecte a la lesió, destacaria la que t'he dit abans, a Laura Sòria, perquè també vam patir la mateixa lesió al mateix moment i doncs, vulguis o no, aquest suport ningú te'l pot aportar, que només la mateixa persona que ho està passant com tu. I en relació a entrenadors, entrenadores, creus que hi ha algú que destaqui, que t'hagi ajudat a créixer més? Per sort he tingut bastants bons entrenadors. La veritat és que sí, jo crec que Almeda va ser quan vaig fer així com un despunte més fort a nivell personal, a nivell de joc, i destacaria Toni Paller, perquè em va ajudar molt també el tema psicològic, el tema de les emocions. Jo era una noia que tenia molt de caràcter, i doncs el Toni em va ajudar a anar pel bon camí. I després ja a Barça, Tito Sobrín va ser el que ens va portar campionats a totes, llavors vulguis o no, ahir sempre tinc un gran carinyo, i després Isaac Fernández, que és l'entrenador que tinc ara, que és el que ha apostat per mi quan estava lesionada i és el que m'ha volgut inclús sortint d'una lesió com els creuats a 9 mesos i més. La veritat és que ahir sempre hi tindré un gran apreci i un gran carinyo. Jo, buscant, estudiant-te una mica per fer l'entrevista, he estat veient i en moltes ocasions una cistella teva, una assistència, per exemple, com la de la Carla Pérez, crec, han donat la victòria a l'equip. Creus que això és el motiu principal perquè siguis capitana o creus que hi ha un component personal que preval a tot això? El tema de la capitania, sí, o sigui, òbviament has de tenir un paper dins la pista perquè també és important que les teves companyes confiïn en tu i trobo que també és un tema de quina relació tens tu amb l'entrenador, perquè al cap i a la fi l'entrenador passa per tu i tu li pots expressar a les jugadores X o Y. Trobo que no només es basa en què fas i deixes de fer a pista, sinó també en quina relació tens amb l'entrenador i amb les teves companyes. Sí que jo crec que és una mica de tot. Una mica de tot. Sí. Ara, tornant una mica així com al joc i a la pista, vau estar a punt de pujar a Lliga Femenina i no vau aconseguir-ho, però ara aneu invictes, 17 de 17. Creus que aquest any per fi ja pujareu o com veus l'equip tu? L'equip el veig molt bé, la veritat, o sigui, cada cop juguem millor, en defensa estem increïbles,
però les fases són una mica loteria. O sigui, són 4 dies, en 4 dies es resol tot. Tenim números, òbviament tenim números, per això espero que, bueno, per això anirem a les fases, les jugarem i tal, tenim números sí, però tot s'ha de jugar, hi haurà equips molt molt bons que no hem pogut enfrontar-nos contra ells, per tant, fins que no jugues no saps realment per on et vindran, com et defensaran i com actuaran amb tu. Però bueno, esperem que sí, esperem que tinguem sort aquest any i que puguem pujar. I ja per acabar, suposo que t'ho han preguntat moltes vegades o fins i tot tu mateixa t'ho has plantejat, en un futur tens previst seguir el Barça? Això depèn de si pugeu o no, tens previst marxar, fins i tot deixar-ho? Com ho veus? Deixar-ho no crec, després d'una lesió deixar-ho seria com tot l'esforç per un anyet. Després seguir el Barça, pujar o no pujar, això ja decisió meva no és. A mi si pugem m'encantaria seguir, si estem en un equip molt maco, em porto molt bé amb les jugadores, amb els entrenadors, però clar, Lliga 1 ja són paraules mayores i depèn del que vulguin fer o vulguin deixar de fer el club i els entrenadors, doncs potser em voldran a mi o potser no. Ojalà que sí, o sigui, si em volen a mi m'agradaria quedar-me. I el tema de marxar fora i tal, sí que trobo que és una opció que em crida molt l'atenció, no marxar fora, aquesta experiència de poder-t'hi dedicar a... Però bueno, potser tenir l'oportunitat de jugar a Lliga 1 i em puc dedicar a això i no tenir aquest show de treballar, entrenar, màster, però bueno, això jo crec que ja serà en molt futur i ja veurem què passarà. Molt bé, Regina, doncs moltes gràcies, ha estat un plaer i molta sort. Moltes gràcies.